Em diuen Juana Nadal Benvenuto. Vaig néixer el 9 d'octubre de 1920 en Marsella, en la rue Chateaubriand, en la calle Castillo Payán. Mon pare havia anat a França en l'any 18, durant la guerra, quan faltava mà d'obra en França. I ell, pues, era aventurero i tenia un cosí que estava el Sac, tu els coneixes, el almacén de taronges. Pues el cosí estava en Marsella, en el mercat, i ell, basta que tinguera un cosí allí, pues va anar. Va estar una temporada en el cosí, treballant a l'almacén i això, i després ja va anar ell pel lliure. Va estar treballant una temporada en una fàbrica d'ous, no, per un almacén que estava molt content. Jo me'n recordo que menudeta m'arreglava i em portava a veure la seva patrona. La seva patrona, que era la dueña de los huevos, i anàvem a veure-la i estava de nit. Ell i ella de conèixer-me, i ja prometia. Vam estar en Marsella fins als 3 anys. I als 3 anys mon pare ja va tenir ganes de tornar al poble. Ells es van casar l'any 19, ma mare treballava en el mercat i es van conèixer allí. I ja dic, 13 anys vam venir, ja per sempre. Estem parlant de 1933, no? 33, això és. Quina edat té? 102 i 5 mesos. I també n'hi havia germanes de llet, antes s'estilava molt, Molt, no? molt. No sé per què criaven menys. Tu eres germana de llet, no? Jo era germana de llet de Juan, que tenia un bar i baix. De La Rabassa. Rabassa, sí. Pues que hi havia moltes dones que criaven un xiquet. A lo millor la mare no tenia llet i com ella tenia llet, una veïna o això, pues criava també al que no podien criar. I es pagava o... Sí, es pagava. O si eren amigues, pues no es pagava, o es pagaria d'alguna manera. Però hi havia molts germans de llet. Contínuament tindrien el xiquet damunt, no? Pues així no Clar, tenia que ser. Clar. Però clar, és difícil transportar-te, perquè clar, les cases, el poble primer era molt reduït. Les cases estaven obertes, no hi havia distàncies, la gent vivia molt En família. unida, i a lo millor el germà de llet era del carrer, o era del carrer d'enfront. Vull dir que tu dius, tenien que estar sempre, pues a lo millor tampoc s'ho ponia molt cada 3 hores portant el xiquet. Jo vaig néixer a Marsella i ma mare va estar molt mal del pal. Entonces, ma tia Teresa, la germana de mon pare, estava criant a un cosí germà meu, i mon abuelo la va acompanyar a Marsella a ma tia Teresa perquè em poguera donar a mamar allí, perquè jo era pues, recién nascuda. Entonces li van tocar que como madre no podía criarme, y entonces pues es consideraba que era el biberón, encara una cosa un poc. I entonces ell va agarrar la filla que el meu cosí Paquito tenia la mateixa edat que jo, però ella era de mayo, jo va néixer en octubre. Entonces en octubre ma tia Teresa va venir a buscar, va anar a Marsella, en mon abuelo, em va replegar i em va portar així. Ma mare de llet no podia eixir perquè l'home no li feia el passaport o no sé què. Per això va vindre ma tia a buscar-me. De l'any 22 o 24 o per ahí. Els pensionats i això. Sí. Antes les dones en Oliva tenien, les xiques joves, Sí. una caseta i ahí tenien peinetes i es llevaven el monyo i es feien en les peinetes un tipus d'ondes. Tot el món llevava el cap i es veia pel carrer sentats a la cadira posant-se les peinetes. Així entonces les vivien d'una manera. El València es feia molta gràcia anar al Bataclan perquè resulta que les dones ballaven nuetes i es feia gràcia anar a aquests espectacles. Hi havia una casa, un Bataclan, una casa de Sí. prostituta, Sí.
en el camí del mar. Ah, sí? En el En el camí camí del mar, en esta casa que té el balcó, no sé si encara està, que tenia uns balcons de pedra, a mà dreta, passava la via. Abans del Tropical, de l'Hotel Tropical. Per sí, ahí. que A hi- mà dreta. a mà Per ahí hi dreta. havia una casa On que està el meu pare? jo encara la recorde en uns balcons de pedra, Sí. com hi havia així, que aquesta casa també tenia el primer pis un balcó llarg de pedra Sí. i dalt dos balcons en les habitacions. I clar, era una cosa tan difícil d'imaginar d'avui. Aquell entonces allò era com si fos l'infern, la casa de prostitució. Sí que vivien allí els homes d'Oliva, pues anaven a veure-les i... Doña Amparo, que era la mare de Julia, es va quedar. Julia i Guillermo eren fills d'un torero. Sí, torero. Un torero. Però el primer home era Sostrada, que era fill, era pare de Pepito, Pepito que era l'únic. Sostrada, que va Sostrada. ser alcalde també. Eso es, Pepito Sostrada. Perquè els altres era Julia Pastor, Burgalat era la mare i Pepito Sostrada era Sostrada Burgalat. Ja. I d'on venia aquest apellido? Perquè No ho he sentit més que Sí, la casa no, En catalans. Clar, jo allí vaig tenir una ensenyança pues, gradual escolar. Entonces, en Oliva, pues les xiques, les riques, anaven al col·legi a bordar Sí. i les altres pues, a treballar. Vull dir que no és com ara que completaries una ensenyança. Jo vaig vindre així i parlava valencià i no tinc ninguna noció de gramàtica espanyola. Jo, tot és per la vista llegint que m'ha ensenyat. Perquè ja dic, jo penso ara que els xiquets estan tant que van a ballet, que van a així, que van a... Jo no vaig anar a res perquè no s'assilava. M'anava a prendre el sol i a fer camarroges. Era el deporte. Pero fíjate, vaig notar de la vida en Marsella, que era una vida de capital, de separació, i vaig venir al poble i em vaig notar com si hagués anat al cel, perquè les germanes de mon pare, les ties de mon pare, que eren germanes del Huerlo, que totes eren joves encara, pues era una cosa, la meva Janeta, em deien, la meva Janeta, com en francès, Juana és Juanita i Jana, Janeta. Pues ella es dient Janeta. I vaig sentir una acogida que em vaig veure tant, perquè a mi no em feia gràcia tornar a Oliva. Clar, als 13 anys, pues, allí tenia totes les amiguetes, tot. Però va ser a plegar, i me'n recordo que vam a plegar en el tren a l'estació de França, però, s'aplegava en Carcaixent, agarraves el tren de via estreta. València, Carcaixent. En Carcaixent ja veus això en les maletes i tot. O sigui, cantes, per això ara, quan vejo que es necessita tanta comoditat, quan penso en la vida d'entonces, perquè nosaltres a veure de Marsella, pues Barcelona, fes nit en Barcelona, el dia següent plegaves a València, i València no hi havia directe al tren hasta així. Hasta Carcaixent era via ancha, i en Carcaixent era via estreta. Bueno, però el cas és que en l'estació hi estava la família esperant-nos, en fi, que em vaig sentir transportar, una felicitat vaig experimentar. En Marsella, clar, una xiqueta de 13 anys no podia anar soles, i així pues, anava soles a tots els puestos, tenia un gos gran, que el gos no sé com el vam portar, perquè ell en el tren no venia. Bueno, això deixeu en blanc. Però m'agradava molt, ja dic, de matí, jo era molt matinera, i m'alçava, i això de poder anar pel poble, i m'agradava molt anar a veure els morts. Al cementeri? Sí, antes a les cases, no hi havia tanatori, antes el mort estava en la casa, Ah, sí. les portes, doncs hi havia cortines, s'estava multat inclús en ple l'hivern, i moltes portes estaven obertes, i a mi m'agradava de matí, que potser passava per un carrer que no sabia, però si hi havia un mort m'agradava entrar i en fi, que notava, ja dic, com si m'havien liberat una xiqueta de 13 anys que ha canviat del cel a la terra. Mon pare va comprar aquesta casa
la vam arreglar i el primer any la vam comprar, només la Vine la va comprar. La vam arreglar en el 35 i acabat d'arreglar la casa i pintar i això, es va declarar la guerra. I entonces vam tornar a anar a Marsella. Vam anar de la guerra, Sí. pues va, clar, on anàvem, que no sabíem quan, pues tot el que vam poder en un baúl de mimbre gran. I en aquest baúl vam viatjar després nosaltres de Marsella a Sant Sebastià, que jo me'n recordo que quan vam entrar en la zona nacional vam dormir en Sant Sebastià. Mon pare ja estava en Saragossa. I clar, de matí el tren inicia a les 8 del matí. I tu te'n recordes, ma mare i jo en un baúl vam tenir que vindre un carret i me'n recordo de bon matí en el pont del Cursal em fa anar al Festival de Cine Sant Sebastià. En aquest pont me'n recordo jo posat darrere l'home del mes de Giner en el baúl i jo només tenia ganes de plegar a l'estació per pujar al tren i quan vam plegar al tren tenia tots els cristalls trencats. Havien trencat i no hi havia per reparar. I de Sant Sebastià fins a Saragossa pues vam anar gelamos en el mes de Giner. Però mira, s'aguantava. Sí. S'aguantava. I quants anys va estar en Sant Sebastià? En Sant Sebastià, pues, en Sant Sebastià vam estar del 37 al 39, que es va acabar la guerra. I després, de quan ens vam casar, del 43 fins al 51. I en una fruteria. Una fruteria, sí. Una fruteria que havien assassinat el dueño. I havia fet una fruteria que no n'hi ha de més boniques. Era tota de mosaicos d'aixos xicotets. Ah, sí. I era un negre, perquè era molt gran la fatxada, era un negre en un ram de plàtanos a l'ombro. I tot això eren plàtanos i a l'altre costat una valenciana en un capaç de talons als peus. I en quin carrer era això? Bengoetxea, en la calle Bengoetxea número 4. Entonces mon pare era una persona inquieta i va passar per ahí, va veure esta fruteria i va dir, pues així podria jo fer alguna cosa. I li vam dir, però no, com a necessitant l'home, no crec que la dona vulgui alquilar-ho. Però mon pare ho va intentar i ho va aconseguir. I la vam obrir de l'any 38 fins al 51. I això com és que se'n va anar a Sant Sebastià? Va entrar en l'Espanya nacional. És que Franco va dir que tots els que estiguessin fora, que si volien acceptar la dictadura, que tornaren, perquè si no després, i entonces para entrar tenies que entrar per la frontera de Sant Sebastià, vale. perquè l'altra frontera era roja, Sí. entonces tenies que entrar per esta frontera. Ja. Per Pertús i això era roig. I ahí vam entrar i vam fer nit en Sant Sebastià. Que vam fer que ser el Sant Demà en el baúl per anar a Saragossa, que mon pare, el Rubiano, que era casada de Sanchi, tu l'has coneguda? No ho sé. La sogra d'Isabel Sivera, Sí. el sogre, i el dueño de Molí Canyar, Sí. eren els tres en Saragossa. Mon pare tenia entonces 42 anys. Com li diuen al dueño del Molí Enrique García. Estava en l'estació este, que encara veig que en el capot este de soldat, esperamos entrar. I en Saragossa nosaltres vam estar d'enero del 37 hasta la setmana de l'Ascensió, perquè van començar a bombardejar Saragossa i entonces, clar, ja no es podia estar perquè estava el front tan propiu que quan tocava la sirena ja estaven els avions damunt. Entonces vam anar a Sant Sebastià. Vam tornar a Sant Sebastià i ahí ens vam quedar a viure hasta que mon pare va alquilar la fruteria i ja ens vam quedar. Es va acabar la guerra i tot i ens la vam quedar fins al 51. És que una vida llarga té moltes coses. I el 51 va tornar així. Vaig tornar així, sí. Maria Jesús,
María Jesús era del 44 hasta el 51, tenia 7 anys, i Mabel tenia 5 anys. Quan va morir Llorca, el meu home, 68, 68. entonces me vam anar a València perquè tots estaven en edat d'estudiar i me'n vaig anar en tots a València. I en València m'he estat hasta que ja pues, es van casar, en fin. ¿Y en Valencia on vivía? En la calle, primero en la calle El Mar, 51. Y después en Gobernador Viejo, un piso que vamos a alquilar en l'any 72 hasta ara fa un any que l'ha venut Maria Jesús. Estava més en els xiquets. En cuidar els que són, sí. Jo dic, ja veus, 5. Laura tenia 6 anyets. I ella tenia molta pena d'haver-se anat a València perquè ja tenia amiguetes. Yeah. Però clar, jo em tenien que estar Juan, Paco, María Jesús, Mabel, ningú havia acabat la carrera. Yeah. I clar, era més barat estar en un pis, en quadrar-la tot, que no sé cada un ben estat.